Hola, soc David Colomer, professor de Dret Penal de la Universitat de València, i en este vídeo vos vaig a parlar de la coautoria, la cooperació necessària i la complicitat, tres modalitats d'intervenció en el delicte que presenten alguns aspectes comuns que dificulten la seva diferenciació. Cal apuntar, en primer lloc, que la coautoria és una classe d'autoria, mentre que la cooperació necessària i la complicitat són modalitats de participació. Això vol dir que la coautoria suposa realització del fet, mentre que la cooperació necessària i la complicitat són formes d'intervenció en un fet delictiu aliè, és a dir, realitzat per altra persona. D'acord amb l'article 28, paràgraf 1 del Codi Penal, la coautoria es dona quan una pluralitat de subjectes realitzen el fet conjuntament. Perquè hi hagi coautoria, han de concórrer els següents requisits. Primer, cada subjecte ha de realitzar un acte que encaixe en el tenor literal del corresponent tipus penal. Per exemple, intimidar amb una arma al dependent d'una joieria en el cas d'un delicte de robatori. Segon, el conjunt de les actuacions dels subjectes intervinents ha de comportar la realització de la totalitat dels elements del tipus penal. Per exemple, mentre un subjecte intimida amb una arma al dependent d'una joieria, l'altre sostrau diverses joies, de manera que l'acte d'apoderament unit al d'intimidació i concorrent el necessari ànim de lucre comporten la realització del delicte de robatori. Tercer, ha d'existir mutu acord entre els subjectes intervinents en el fet delictiu, en el qual s'establisca un repartiment de rols. Aquest acord pot ser exprés o tàcit i ha de donar-se abans o durant la fase executiva del delicte. Si l'acord té lloc durant l'execució del delicte, es parla de coautoria successiva. En la coautoria regeix el principi d'imputació recíproca, que suposa que cadascun dels coautors respon per la totalitat de l'acció conjunta. Només els excessos que respecte al comú acord cometa algun dels coautors seran imputats individualitzadament. Per últim, cal assenyalar que no té cabuda la coautoria en els delictes imprudents, ja que el mutu acord és inconcebible en l'actuació imprudent. El Codi Penal distingeix dues classes de cooperació a l'execució del delicte. Per una part, la cooperació necessària, a la qual es refereix l'article 28, paràgraf 2, lletra B del Codi Penal, que diu també seran considerats autors els qui cooperen a l'execució del fet amb un acte sense el qual no s'hauria efectuat. Per altra part, està la complicitat, a la qual es refereix l'article 29 del Codi Penal, que diu són còmplices els qui, no trobant-se compresos en l'article anterior, cooperen a l'execució del fet amb actes anteriors o simultanis. Ambdues formes de participació consisteixen en dur a terme algun acte que contribuïsca a l'execució del fet realitzat per l'autor. No es tracta, per tant, com en la coautoria, d'actes que encaixen en el tenor literal del corresponent tipus penal. Els actes de cooperació necessària i de complicitat han de ser anteriors o simultanis a l'execució del fet. Si la col·laboració amb l'autor és posterior, podrà haver, en el seu cas, delicte d'encobriment o delicte de receptació o blanqueig de capitals. La contribució a l'execució del fet pot consistir tant en una aportació física com en una aportació psíquica, per exemple, el reforç de la disposició a cometre el delicte. Al igual que succeeix amb la coautoria, la cooperació necessària i la complicitat només tenen cabuda en els delictes dolosos. És important distingir la cooperació necessària de la complicitat, ja que al cooperador necessari se li castiga amb la mateixa pena que a l'autor, mentre que al còmplice se li castiga amb la pena inferior en grau. El que distingeix la cooperació necessària de la complicitat és la rellevància de la contribució. Així, si l'aportació del cooperador possibilita l'execució del fet, de manera que sense ella no s'haguera efectuat,
constituirà cooperació necessària. Si l'aportació del cooperador simplement afavoreix l'execució del fet, però no ho possibilita, de manera que sense ella s'haguera efectuat de totes maneres, constituirà complicitat. La valoració sobre la rellevància de la contribució ha d'efectuar-se ex ante, és a dir, en el moment previ a la realització del fet. Un criteri valoratiu d'especial utilitat és el proporcionat per la teoria dels béns escassos, en virtut de la qual haurà de considerar-se cooperació necessària la contribució al fet amb un bé escàs, per exemple, facilitar una pistola per matar algú. Serà complicitat la contribució a l'execució del fet amb un bé abundant, per exemple, facilitar un ganivet per matar algú. Això ha sigut tot. Espero que vos hagi agradat el vídeo.